La ciutat de Barcelona es troba en el seu moment de major prosperitat. Ha crescut fins al barri de la Ribera, el barri dels pescadors, els quals decidissen construir el major temple mariano mai conegut, Santa Maria de la Mar. Un dia, Llorenç de Bellera, senyor de Navarcles, requereix dels servicis de la família Estanyol, emportant-se al seu pas un dels seus béns més preciats, el seu primogènit. Què voleu, ara? Venim a per la teua dona. Els seus fills serviran per alimentar el fill de Llorenç de Bellera. No, no, pareu-vos! Encara recorde quan Francesca i jo ens vam casar. Va ser una cerimònia preciosa, amb molt de menjar i vi, amb rialles i brindis. Però Llorenç de Bellera, el noble al qual hem estat sols mesos els Estanyols durant anys, va aparèixer de sobte i arrasar amb tot. Va violar a la meua dona i després em va obligar a fer-ho a mi. Hem passat uns mesos difícils després del naixement d'Arnau, el nostre fill, però hem aconseguit superar-ho junts. Ahir van tornar els soldats, se la van emportar a ella i al meu fill. Ara no sé què fer. Quan a Bernat li van dir que el seu fill vivia entre runes i era maltratat pels guàrdies, no va dubtar. Va decidir anar pel seu fill al castell de Llorenç de Bellera, mitjançant la força si algú s'interposava al seu camí. On està el meu fill? No ho sé. Com que no ho sap? No. Com que no? No! No puc dir res! Com que no? T'esforçaré! Et trobaré! El meu fill! No! Bernat! Oi? Vés-te'n, salva el nostre fill! No, ven amb mi! Jo diré que sí, fruit jo! Vale. Vés-te'n! En Barcelona serem lliures. Recorde que els demés serps de Bellera, mentre treballaven, contaven històries d'aquesta ciutat. Contaven que si un serp fugitiu aconseguia viure a Barcelona un any i un dia sense ser capturat, aconseguiria la llibertat. Així tindrem un bon lloc per a viure. El marit de la meua germana Xiamona està en deute amb mi i ens ajudarà. Bernat! Xiamona! Com estàs? Què fas així? Així acabem d'arribar, anàvem cap a la teua casa. Clar, vine. Sí, anem. Tenim molt de què parlar. A la seua arribada a Barcelona, després de trobar-se amb la seua germana, Arnau i Bernat necessiten un lloc per a viure. I el marit de la seua germana, Grau Puig, es nega a oferir-li la seua casa. Què passa, Grau? Vine, tenim que parlar. Ho sent molt, Guiamona. No podem ajudar a Bernat. Sóc un important adissà. Si algú s'ha sabent que tinc un ser fugitiu a ma casa, em detindran. Perdre tot el que tinc. Per favor, necessita ajuda. A més, sense ell no estaries així. Ell et va pagar els estudis com a aprenent. Està bé, li donaré diners i que se'n vaig a l'estranger. Després d'això, no vull tornar a veure en la meua vida.
Però si vol la llibertat, no s'anirà de Barcelona. Què creus que passarà si Llorenç de Bellera el detén i descobris com et va ajudar? Està bé. Treballarà per a mi el taller a canvi de que tinguem cura d'Arnau i no eixirà d'allí fins que passi el temps que correspon. Després d'haver sigut acusat de la mort del seu cosí Guiamón, Arnau va ser repudiat per la seva família. Però a més del suport del seu pare Bernat, Arnau troba aquell dia a un amic que li valdrà per sempre. Per fi, fill meu, som lliures, però per què no vas a jugar al carrer? Vinga, tira a jugar al carrer. Aquí, pare, la meva tia Guiamón i els meus cosins no van jugar amb mi. A tu ja no et voles? I tu qui ets? Què passa a ti? Soc Joanet, que estic mirant, com tu, perquè ja no et jugues amb ell. No tens res a veure. A més, no pots tirar els meus cosins. I per què plores? Perquè no tinc amb qui jugar. No té cap importància. Jo també plore de vegades. I tu per què plores? Per la meva mare. Qui l'ocorreix? No et jugues amb ella? Bien y voraz. Mare, mare! Hola, fill, com estàs? Vull estar molt pronte. He vingut con un amic, Arnau. Hola, Arnau. Hola, senyora. Fes el favor de cuidar de Joanet. És més menut que tu i necessita protecció. Ara aneu a jugar. Vindràs a visitar-me demà, Joanet? Sempre, mare. Adeu. Adeu. Pare, què creus que ha fet la mare de Joanet per a que no li deixi sortir de la seva habitació? Adulteri, fill meu, adulteri. Com era ma mare? Em volia. La teua mare no va tindre sort. Va morir arpa. Però jo et... No és el mateix. Tu no és ma mare. Mira, Arnau, tots els cristians que no tenen mare se'ls dona l'altra, la Verge Maria. Però no m'acaricia i no pot parar amb això. Sí, pots, Arnau. Enviarà ocells per a que juguen amb tu i... la pots trobar a les esglésies. Bona nit, pare. Bona nit, fill meu. Al dia següent, Arnau li proposa a Joanet una nova aventura, trobar a eixa verge que tant li parlava el seu pare.